Hola, hola. Ja hem arribat a Jordània. Bueno, aquí fem la primera parada després d'haver arribat a Jordània, que anem a veure unes ruïnes que hi ha al costat de l'aeroport. Només d'arribar ja ens ha vingut un militar a demanar el passaport dels dos. A veure, que jo no sé per on ens hem ficat, estem perduts, no... per una carretera de merda, però bueno. Hem de fer 57 quilòmetres ara. Fa un calor brutal aquí, al mig del desert i tenim una gana. A veure si trobem alguna cosa per menjar, perquè de moment aquí només menjarem sorra. Hem arribat a Jordània, hem vingut a veure aquest castell i una de dos, o fem cara de molt pobres, o no sé, però ens han portat a menjar, ens han invitat a dinar, no ens han deixat pagar i ens han invitat a té 2 vegades? Sí. Portem aquí només... Ens han invitat a té 2 vegades quan haguem entrat al i país. ens han fet resar també. Bueno, a tu. Jo ja soc musulmà. No sé si està obert o no, però bueno. Sí. Passa. Passa, passa. Sí. Quina passada, no? Bueno, ens anem a veure l'últim castell del dia, que està aquí dalt. Sí que tens el cap desert. I amb la calor que fa ens hem de fotre aquesta passejada ara. 33 graus. Ja arribem.
Ja veus, això és Jordània, ple de turistes. الله الله جيب هات ملقى جيب ملقى جيب هات كبير هات ملقى كبير والله معلم انا يا زلمه طلع هات معلم برا فريش ما كان شوب طيب اوه انا بدي اقول قاعد اعطيني ملقى القميص لا يا زلمه اعطيني موس Tela marinera.